No vaig fer cap planificació, no vaig proposar-me escriure poesia, sinó que vaig començar a escriure a partir de la pulsió d'haver de dir coses. Per huir de la banalitat, per huir del desastre, per huir de moltes coses, no? I entrar. Un pulso herido para sondar las cosas del otro lado, es lo que decía Lorca. En cierto modo, para mí eso es la poesía. Me va inspirar molt, moltíssim, na Sílvia Plath, però perquè me feia por. Totes les seves pulsions de mort i totes les seves pors m'afectaven fins en el punt que quan vaig començar a viure tota sola mirava que no hi hagués un forn de gas en el pis que llogava. Pues yo empecé a leer poesía con Cernuda. Y Cernuda yo creo que me influenció porque fue quien me abrió la puerta a la poesía, más que Lorca y más que otros. I record que em varen començar a passar imatges. Jo vaig pensar, però què és tot això que me passa? L'he d'agafar. Era la meva vida que me queia a trossos. I vaig pensar també d'una manera ràpida, això ho he d'agafar en versos. El millor utensili per poder agafar són els versos. Jo crec que tot va venir amb la natura que m'envoltava. Era una natura molt misteriosa, molt muntanyenca. Això d'una banda, aquesta irrealitat, aquesta meravella del món natural, i per altra banda la biblioteca familiar. Un llibre que encontré en la biblioteca de mi mare era l'obra completa de García Lorca. Me impactaron mucho las imágenes, el ritmo.